La Junta de Govern de la Diputació de Castelló hem aprovat un conveni de 6.000 euros per poder ajudar en el Consell Regulador de la denominació d'origen de la carxofa, un Consell Regulador que el que aglutina són els productors, els agricultors de les poblacions de Vinaròs, Benicarló, Peníscola i Càlig. D'aquesta manera, la Diputació estem al costat del sector primari i estem posant en valor aquell producte de qualitat que tenim a la nostra província, aquell producte com la carxofa, la denominació d'origen de la carxofa, que tenim també des de Castelló Ruta de Sabor i que ajudem perquè els productors, el sector primari, pugui treure un valor añadit sobre el producte.